Hola a tots. Bé, en aquest vídeo doncs, us explicaré una miqueta el que sé del que m'han explicat a casa, del que es va viure durant la Guerra Civil o moments després de la guerra. No tinc gaire informació sobre això perquè bueno, els meus pares eren molt joves, tampoc van viure-ho massa, i els meus avis ja no hi són. El que sí que he preguntat al meu pare i em va dir, ell és de Barcelona tota la vida, va néixer a Cantunis i m'explicava doncs, que hi havia moltíssima gent que vivia a barraques, no tenien l'oportunitat de viure en un pis. Les persones que vivien a Barcelona en un pis eren persones de diners i l'altra part, la majoria, vivien a barraques. Hi havia molta misèria i no hi havia gairebé per menjar. També m'havia explicat alguna vegada la meva àvia, que em relatava doncs, que ella tampoc tenia per menjar i inclús es menjaven doncs, les closques de la fruita, de la mandarina, del plàtan, perquè no hi havia una altra cosa, és el que tenien. O sigui que tot el que m'explicaven doncs, eren misèries, no? Que les necessitats que passaven en aquella època. I el meu pare també em va dir doncs, que amb tot això, amb la persecució franquista i de més, doncs, té família que va marxar a França, que encara hi viuen i viuen allà a França. Van haver de marxar per la persecució, no tenien una altra opció i per garantir la seva seguretat van haver de marxar. Ara m'estaven recordant d'alguna història més que m'havia explicat el meu pare i em deia doncs, que de la seva família el seu pare doncs, va trobar feina d'una manera casual perquè bueno, era un amic de la família, doncs, era religiós, era un cura i llavors la gent religiosa doncs, se la respectava molt, tenien molta influència, coneixien a molta gent i bueno, gràcies a aquest senyor doncs, va trobar feina, va poder treballar, va poder tenir una bona feina, va guanyar diners. I una anècdota de la que em va explicar és que bueno, van tenir diners per poder comprar-se un televisor, que en aquella època doncs, gairebé ningú en tenia, i bueno, tenien la tele posada allà a casa i tots els veïns de la zona doncs, venien a casa seva doncs, a veure la tele, el que fessin en aquell moment, i es posaven tots a l'escala allà, un munt de gent doncs, veient la tele perquè els altres no tenien, només tenien ells. I bueno, m'havia explicat aquesta anècdota bueno, fent referència a la misèria que hi havia. I bé, fins aquí, tampoc puc aportar molta més informació. Moltes gràcies.